Com ha costat, eh? Bueno, gràcies. Fantàstic. Vinga, genial. Encantat, molt bé. Em fa molta il·lusió. I a mi especialment. Això té... I a més, això ho he preguntat. Vam venir a uns membres de l'altre. Sí. També havia vingut a fora, especialment li deia a la meva mare, mama, anem a llogar, anem a llogar, anem a llogar, anem a llogar, i havíem vingut allò, sentíem els bona nit de tots nosaltres. I allò, el primer cop que vaig sentir els bona nit va ser venia del vent, i el vent bufava en contra nostre, era molt més fàcil que ho sentís. Clar. Es projectava, de vegades sentia. I el qual vol substituir. I això, molt bé. Hola, què tal? Benvinguda. Encara no s'ha vist el cap de Catalunya. Aquí. Com va? I ara ens trobem amb el president. Com anem? Com esteu? Després parlarem per mi. Va, vinga. Molt bé, Josep, gràcies. Molt bé. Hola, president del Parlament. Hola, bona tarda. Què tal? Arriba la llum aquí. Sí, sí. Hola. Què tal? Com estem? Doncs moltes gràcies per acollir-me. Això, ostres, venir aquí. No tant de tan solem. Molt bé. Nosaltres també. Bonica de veritat. De veritat, aquest dematí hem anat a mullar-nos per l'esclerosi múltiple. Sí. Que ha sigut allò, també un esdeveniment. Hi havia el Ramon Gené que ha tocat el piano des del mig de la piscina, com una mena de muntatge així estrany. És un home lluminós. El Ramon Gené el coneixeu? Sí, el del programa. Home, que et fa entendre la música i te la fa estimar. Sí. De veritat, ja es dedica a la literatura també. Tot el que fa, ho fa bé. I tant. Molt bé. Molt bé. Hola. Molt bé, què tal? Molt bé. Molt bé. Hola, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Molt bé. Fantàstic. Tenim una bona representació. I tant, fantàstic. I a més tenim la cobrina. Molt bé. Jo sóc de Terrassa i aquí no hi ha... Ja no ha res, no. I no ens agrada que Terrassa no hi hagi el Vallès, perquè és un costum molt... No. El Vallès què? No. Això que hi havia hagut, abans, perquè Sursana de Sabadell, jo crec que hi havia arribat. Macià, Sabadell i no Terrassa. Ja, Terrassa, això és un problema, eh? Això és un problema, ja, eh? Això és un problema, ja. Molt bé, molt bé. Sí, s'ha posat un compromís al pillatge cada any anar sumant nous pobles, per tant, engrescar nous pobles i nous pobles a que se sumin a tenir representats al pillatge. Que és la majoria de municipis. No, en tenim quatre aquí ara, i alguns que s'han anat perdent també, perquè hi havia hagut Avià i... Bueno, Avià encara n'hi ha, eh? La Pobla també està enmig, Gironella també està fort, el Baidant també... Gironella és fort. Sí. Gironella i Baidant. Baidant. Molt bé, molt bé. Fantàstic. Fantàstic. Content de conèixer. Hola, Manuel, director de la Colón. Hola, Manuel, director de la Colón. Hola, Manuel, benvingut al Teatre de Colón. Lluís. Molt bé.
Mentre no tinguem una altra cosa, ho hem de fer tot esperem poder canviar. I això ho farem? Esperem que sí. Si hi ha algun lloc que pot valer la pena. És aquí, eh? Això és aquí. Però és la música que té una especial importància, per tant, seria el lloc adequat per poder tenir el corretge es mereix. Perquè l'origen de la polifònica, quan és? 69 de... Sí, no. Del 20. Sí. Que som grans. Soc del 68 i, per tant... No, però que no em refereixo que no fos el segle XIX, que no fos l'entorn de Clavier... Era colla sardanista de Barcelona. Ah, sí? Oh, carai. I els sardanistes van posar a cantar, no? I així es els sardanistes, eh? Sí. Va ser la peça inicial. Carai, sí. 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 Una cosa ja, Molt bé. Moltíssimes gràcies, il·lustríssima alcaldessa de Puig-reig, Eva Serra, membres de la corporació, regidors i regidores, membres de la Federació Catalana de Cant Coral, president de la Polifònica Fermí Puig, director dels serveis territorials del Departament de Cultura, senyores i senyors, amigues i amics, estic molt emocionat d'avui ser a Puig-reig. De vegades hi ha dues paraules que van indestriablement unides, que és polifònica i Puig-reig. Estic convençut que si incorpores el nom polifònica, un percentatge molt important de catalans i catalanes immediatament situaria Puig-reig al costat. I això és excepcional, perquè allò que Puig-reig ha estat capaç de fer a través de la polifònica, el que vostès col·lectivament han estat capaços de fer és simplement excepcional. És extraordinari. I la nostra nació, Catalunya, es construeix justament gràcies a la suma d'expressions lluminoses, d'expressions brillants, en aquest cas a l'entorn del cant coral. Abans, quan entràvem, preguntat quin era l'origen. I em deien, no, l'origen és del segle XX. Pensava que la polifònica s'havia creat en el segle XIX, però el segle XX a l'entorn també del moviment sardanista, i això és absolutament suggerent, impactant, la força de la veu, la força del cant coral. Jo no puc destriar la meva condició de president del Parlament amb haver-ho passat malament molt a prop d'aquí, a la presó de Lledoners. I deixin-me que ho faci d'una manera molt intensa i molt apassionada. Un dia va venir, no la polifònica, però sí membres de la polifònica, a cantar-nos amb membres d'altres corals al Masies, a la presó de Lledoners. Va ser un moment màgic, un moment excepcional. I per tant, en nom de tots els presos polítics, però també la resta de presos als quals vostès van acaronar les nostres ànimes, gràcies de tot cor, perquè les corals tenen aquesta capacitat de transcendir, de fer-nos sentir poble, de fer-nos sentir nació, de traslladar els millors valors que té justament la humanitat. És això, darrera reflexió. Jo sempre explico que quan sents una coral cantar, a banda d'aconseguir això, traslladar els millors sentiments, els rostres, les rialles, els somriures, demostra que aquest és un batec absolutament positiu. Acabo simplement tornar-vos a agrair, alcaldessa, que m'hagin convidat i sobretot en nom d'aquella institució que representa la sobirania del país, donar-los les gràcies en nom del conjunt de la nació catalana per allò que han estat capaços de fer. Des de Puig-reig
al món des d'aquesta catalanitat insubornable. Gràcies per ser-hi, ara i sempre. Gràcies per donar llum en aquest país en uns moments tan transcendents. Moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta 44a edició d'aquest festival. Moltíssimes gràcies. Entre, precisament, doncs, en aquesta cloenda, una cloenda que ens ha portat diferents països a viure sensacions. I és que avui, precisament, el president del Parlament, en Josep Rull, el valorable Josep Rull, quan ha sigut a l'escenari, ha parlat del que representa el cant coral a casa nostra. I ens ha vingut, ens ha emocionat una mica. Sobretot ens ha fet remoure a la consciència, no?, del perquè de les coses, no? Evidentment, avui parlaríem de molts perquès, però no parlarem de molts perquès, parlarem de sensacions. Sensacions que segurament vostè avui també ha vist. Expliqui'm quan ha sentit el cant del poble, el que ha sentit, perquè aquí nosaltres ja gairebé tremolàvem. Bueno, el cant del poble, recordem que és... la pretensió és que fos l'himne nacional de Catalunya. I finalment... Es va mantenir els segadors, però la idea era aprofitar tota la força del moviment coral que havia tingut Catalunya a l'entorn dels cors de Clavé i donar-hi aquest punt de solemnitat. I malgrat no hagi acabat sent l'himne nacional de Catalunya, sí que és un símbol excepcional. I veure el cant del poble interpretat pels nord-americans, pels eslovacs, i per la polifònica de Porreig és realment impressionant. Ha sigut un dels moments més emotius, però ho ha estat tot d'emotiu, perquè la música, els pobles que canten són pobles amb un altíssim nivell de consciència nacional. I nosaltres, les corals, són fonamentals per reforçar aquest sentit de poble. I aquí, a Porreig, doncs, teniu aquest gran avantatge de tenir una expressió absolutament excel·lent en aquest sentit, que és la polifònica. Evidentment és aquest ambaixador, no? Tenim... És això. Jo comentava en la intervenció que he fet que de vegades hi ha paraules que relacionen i polifònica va vinculat a Porreig, indefectiblement. I això és molt bonic perquè sou un municipi relativament petit, Catalunya, gran o Berguedà, però petit respecte a Catalunya, però heu esdevingut una capital del cant coral amb capacitat de projectar-se arreu en el món, i aquest festival que acull corals de molts altres països i que és un festival de referència, doncs home, això ho avala i ho acredita d'una manera rotunda. Ens falta, ja veu, ens falta un auditori. Sí, un auditori i aire condicionat. I aire condicionat, perquè també l'hem vist que anava amb el ventall. Sort que l'alcaldessa ha sigut generosa i benigna amb mi i me n'ha regalat un de ventall del mullet. Efectivament. Però sí, jo crec que tindria tot el sentit, perquè si Porreig és el temple del cant coral a Catalunya, doncs evidentment ha de tenir un espai permanent que permeti acollir la polifònica, d'una banda, permeti que es pugui continuar fent aquesta tasca de formació, de l'altra, i en tercera instància, de poder acollir esdeveniments tan potents com aquest. Bé, president, no volíem entretenir massa, però sí que hem de parlar una mica de política, perquè estem vivint uns moments claus a Catalunya d'indecisió. Indecisió. Per una banda, clar, celebrem el que està passant, perquè del retorn dels exiliats, una part. Una part. Vostè creu que vindran els altres? Els altres vindran en risc de ser detinguts. I aquí el que hem de determinar el poble de Catalunya si volem que això passi de manera impune o no. I aquesta és la nostra responsabilitat que tenim, perquè el president Puigdemont, ell ja ho ha dit, que si hi ha un debat d'investidura, ell hi serà. I davant d'això, davant d'una anomalia d'un Tribunal Suprem que només aposta per la venjança, però a més fa un autèntic cop d'estat, hem de veure si fem un acompanyament amarat de dignitat del president o no. Aquest és el dilema que tenim en aquests moments. I aquest dilema el resolc d'una manera rotunda. Jo crec que hem d'estar al costat del president, que vol dir estar al costat
de les institucions catalanes està al costat de la democràcia. Està convençut que tindrem govern aviat? No ho sé. Francament no ho sé, perquè aquest factor d'inestabilitat que són les resolucions del Tribunal Suprem ho condiciona absolutament tot. L'altre dia estàvem en un fòrum empresarial i els empresaris d'aquest país lògicament demanen estabilitat. Jo els deia, està molt bé, però no ens ho diguin a nosaltres, als representants de les institucions catalanes. Expliquin-t'ho en el Tribunal Suprem, que és la principal font d'inestabilitat a Catalunya. I quan hi ha entitats del tercer sector social, del món de la discapacitat, de l'àmbit de l'empresa, del món local, que demanen tenir govern per poder fer coses en un moment delicat, doncs aquest factor d'inestabilitat sempre és l'estat profund, que es diuen, escolti, nosaltres en relació a Catalunya, venjança, diguin el que diguin els tribunals europeus, digui el que digui les Corts Generals de l'Estat, nosaltres defensarem Espanya el preu que faci falta, fins i tot a costa de desmantellar el seu propi estat de dret. Bé, president, l'última pregunta gairebé seria aquesta. Vostè ha accedit fa poc com a president del Parlament de Catalunya. Quin és el seu objectiu del Parlament, exactament? Que el Parlament exerceixi de Parlament d'una nació. I ja veuran que la paraula que repetiré més durant aquesta presidència és nació, la nació catalana. I amb la pretensió que el Parlament sigui capaç de representar la lluminositat que té el país, de tornar-nos a agradar col·lectivament. El poble de Catalunya té moltes raons per ser un poble amb una autoestima alta. Avui mateix, aquí a Puig, és espectacular això que fem. Això no és habitual, no passa d'altres països ni d'altres. Doncs a mi el que m'agradaria és que el Parlament fos capaç de traslladar aquesta projecció d'autoestima col·lectiva. President, doncs moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Esperem que hagi disfrutat. Molt. Però digui'm, a veure, quina és la cançó que li ha agradat més? Home, o quin grup? Ara. Bé, clar, és que és compromès. És que m'han agradat tots, però in crescendo, més enllà de la polifònica, in crescendo, home, són tan diferents i tan disruptius, aquesta seria la paraula, que ha sigut... Crec que ha connectat molt amb la gent. Sí, perquè ens ha fet tornar petits. Home, aquesta miscel·lània, aquest medley que es diu en terminologia de totes les cançons, el que em pregunto és, clar, jo les sabia totes, aquestes cançons. Són de l'any 1968. O sigui, tan antic com la polifònica de Puig, no? Doncs els nanos d'avui se les saben, totes aquestes cançons. El Cargol treu banya, el Deu prometes teu pomer, la lluna, la pruna... És que tots ha sigut... Perquè això és el que ens fa ser poble. Això és el que ens fa fer poble. I a vegades en els bascos és un poble que canta molt, canten molt. I insisteixo, els pobles que canten són pobles que canten i que de les cançons en fan un patrimoni, diguem-ne, immaterial, un patrimoni col·lectiu, són pobles amb un altíssim nivell de consciència nacional. Per això existia en Sant Clavé. Per això, a través de la música, van crear aquest Nosaltres Poderosíssim. President Josep Rull, molt honorable president del Parlament de Catalunya, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres a Ràdio Puig-reig, que sempre ha tingut un sí. I tant. I esperem doncs, que aquesta feina, perquè no deixa de ser una feina, però també una responsabilitat important pel país, doncs la pugui portar... Em deixa fer un reconeixement a Ràdio Puig-reig, la ràdio del Berguedà. No, perquè és el que fan vostès és increïble, és excepcional. Per tant, Puig-reig, que s'hi fixin molt, per la polifònica i també, evidentment, pel que representen vostès, pel que representa Ràdio Puig-reig. T'ho farà emocionar, no, home, no. Moltes gràcies, molt honorable president, i esperem que hagi disfrutat. I tant, que ho he fet. Moltíssimes gràcies. Vinga.